Corria l'any 1915, quan Francesc Puigserver i la seva dona Magdalena Verde obrien la sabateria a l'Argentina, al carrer Jaume II de Ciutat. Les sabates que es venien a la botiga eren confeccionades al propi taller, de manera artesanal. 100 anys després les coses han canviat i molt, però la sabateria continua oberta, al mateix lloc i regentada per les seves renetes. Enguany fa 100 anys que vàrem obrir la tenda. El meu bisabuelo la va obrir quan el seu germà se'n va anar a Argentina, que per això s'anava a Argentina. Tenien un petit taller i tenien gent fent feina per ells. De fet, la meva abuela moltes vegades pues, m'ho conta que tenien allà personal, que era com de la família, perquè se feien hores, no és com ara, que s'obria a les 10 del matí, antes s'obria a les 9 del matí, a les 8 de la qual ja eren aquí per fer les sabates, i se tenia obert tot el dia, el vespre se tancava a les 9, era un altre tipus de negoci, però bueno, tenien un petit taller on ho feien, perquè a nostra encara hi ha mostres de tot això. Allò era superfamiliar, era com que tot era una família, els clients, tot era una altra cosa. Ara tot ja passa per moltes més mans, hi ha una competència enorme i has de lluitar pues, es doble, es triple i, bueno, i has d'estar tot el dia damunt, perquè si no, no va. Marga i Joana Maria són la quarta generació. Són cosines i des de l'any 99 estan enfront del negoci familiar. Se senten orgulloses de poder complir els 100 anys i asseguren que se complementen a la perfecció. Pues la veritat és que és un orgull enorme. I nosaltres, clar, hem estat aquí de dins sempre i no hem fet res més i pues, jo suposo que ja des de petites sabíem que estaríem aquí de dins. No és com ara avui en dia que tot canvia i els nens ja volen estudiar altres coses i això. Però jo sempre vaig saber que acabaria aquí de dins. El que se xerra que nostre són sabates, el que se diu, el que se fa, són sabates. Evidentment, pues, és tot el que fa no sé, la vida que endur fins ara. Que sempre s'ha dit que és complicat, lo de ser família, perquè és difícil, perquè estàs aquí, estàs a casa, a damunt, així com vivim nosaltres, que vivim, sempre havíem viscut tots junts, pues, encara més complicat. Però la meva cosina i jo és que som més que germanes, a lo millor si fossin germanes no mos durien tan bé, però fàcil, entre nosaltres dos fàcil, perquè ell és blanc i jo som negre i per això mos duim bé. La veritat és que ho duim bastant bé perquè duim tota la vida juntes, som cosines, però és que mos han criat com a germanes o més, perquè jo crec que si fossin germanes, impossible dur-mos tan bé. Però bueno, com que ho hem fet sempre, ja ho hem vist en les nostres mares, que també han estat tota la vida juntes, pues és algo que jo crec que ja ho hem de dir. Amb aquests 100 anys d'història, el negoci ha passat per tot tipus de situacions. I tal vegada, la més dura ha estat la crisi del 2008, en la que hagueren de tancar dues botigues. Però l'Argentina ha seguit endavant. El que no tenen tan clar és si la cinquena generació també voldrà agafar el negoci. Està molt complicat l'assumpte, com perquè vulguen que s'hi fiquin, però bueno, man, això ja és una decisió que després més tard s'aprèn. Són jovenetes, els dos majors, el meu fill, la seva filla, bueno, la filla de la meva cosina, tenen 15 anys i les dues petites en tenen 12 i 13. És molt pres per dir res. A ella li agrada perquè a vegades venen i miren i... M'agradaria per lo de seguir la tradició, però realment crec que... No ho sé. En qualsevol cas, arribar al centenari sempre és motiu de celebració, i és que l'Argentina forma part dels petits comerços que ja suposen un emblema per a la ciutat.